hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. ArmagedonTours.com. Petita! Ai, mare! Aquest és el moment en què l'Antònia, usuària de la residència Natzaret de Móra d'Ebre, torna a abraçar la seva filla després de gairebé un any i mig. Amb 93 anys no havia estat mai tant de temps sense tenir contacte físic amb la seva família. I és que amb l'arribada de la pandèmia, una de les mesures més dures per als residents va ser mantenir la distància de seguretat durant les visites. És que he passat dos guerres. La guerra que va haver dels llotets i encara aquesta que no podia abraçar els meus fills. És una altra guerra, eh? Una mare velleta, eh? No puc abraçar, no tinc raó en això. Ara la Generalitat ha flexibilitzat el protocol a les residències de gent gran i permet que torni a haver contacte físic, una mesura que aplaudeixen els usuaris, però també les famílies. Te feia pena veure la mare aquí, que no poguessis abraçar-la ni tindre contacte amb ells, no? Perquè ha sigut trist, no? Però bueno, ara ja molt contents, ja la podem abraçar, la podem tocar i te dona pues, un reconfort, no sé, que no saps com explicar-ho perquè t'emociones, no? Amb el telèfon, amb el mòbil, però el contacte és molt important, i per ella i per tots, i pels nets i per tots. Des de la residència de gent gran Natzaret asseguren que aquest contacte físic és imprescindible per la qualitat de vida de la gent gran. Els residents, la veritat és que porten un any i mig amb un grau de tolerància molt gran, amb molta paciència, i el canvi, cada vegada que hi ha hagut canvis, que a més han fet canvis a vegades en van i a vegades enrere, s'han portat molt bé. Qualsevol canvi en positiu, és a dir, si podem facilitar les abraçades, les sortides, és un motiu més de viure millor. És a dir, augmenta la seva qualitat de vida, es nota, ho gaudeixen i ja toca. Antònia està acostumada a les càmeres. Va ser la primera persona vacunada a les Terres de l'Ebre. Bé, que si vens el ballon de mal, ja poden tornar, si volen, en una condició que mos marxi. Aquesta era la seva condició i es va complir. I no hem agarrat ni la família i els d'aquí tots hem estat sempre. Quina alegria, eh? Quina alegria. I per finalitzar la trobada, una altra abraçada que s'ha de recuperar el temps perdut.